Enviar una PAC a través de l'eina Videopack és molt fàcil. Només has d'anar a l'enllaç de Videopack de la teva aula. Primer, fes clic sobre el botó Puja un vídeo. Un cop aquí, fes clic sobre la icona de la càmera vermella per iniciar el procés d'enviament de la PAC en forma de vídeo. És important que no premis el botó d'Afegeix un mèdia, sinó la icona vermella de la càmera. Un cop en aquesta pantalla, fes clic sobre Browse per pujar el vídeo des del teu ordinador. Després el selecciones i fas clic sobre Upload. Un cop carregat l'arxiu, pots fer clic sobre Next per a continuar. En aquesta finestra pots canviar el títol del teu vídeo. Seguidament, fes clic sobre Next. Després hauràs de prémer Insereix en l'entrada. Finalment apareixerà aquesta pantalla on podem veure que el vídeo s'ha pujat correctament. Ara només has de fer clic sobre el botó Publica. Per veure com queda el teu vídeo publicat, fes clic sobre l'enllaç de Mostra l'entrada que tens a dalt sobre la icona de la càmera vermella. Ja tens el teu vídeo publicat al Videopack.